closca, els més forts. Són els lluitadors més temibles. Són molt moderns. Són herois de mitja closca i són sensibles. Quan ataca el malvat trinxant, els mags tortuga van endavant. Són les fabuloses tortugues ninja, són les fabuloses tortugues ninja. Van estar Nicó els va ensenyar a ser grans. És una rata radical. Leonardo va davant, té una màquina especial. És veritat. Tortugues ninja. Rafael és poder per Aquestes són tocar. boníssimes. I Miquel Àngelo li agrada ballar. Són les fabuloses tortugues ninja, són les fabuloses tortugues ninja, herois de mitja closca. Les fabuloses tortugues ninja.